Explica més o menys com funciona, Lluís, el Club Torre Negra. No, Torre Negra tot seguit. Torre Negra. Fins i tot està malament en el del banc, que ha posat Torre Negre, que acaba malament. No, és Torre Negra. Doncs és un local històric que està reflectit allà, que es va fundar el 3 de febrer del 53. Per tant, ha complert 60 anys aquest any. I els pocs socis que són farem una petita celebració, en fi, ens trobem. I bé, com et deia abans, és un local que és propietat dels socis, és dels pocs que existeixen, o sigui, d'escat, que són propietaris. I bueno, això té avantatges i desavantatges. Avantatges que no paguen lloguer i algunes avantatges que té pagar les despeses si són pocs. Què s'hi fa aquí? Què feu? Jugueu a escacs o...? Doncs, fonamentalment, com diu el seu nom, és un local d'escacs, però històricament també ha hagut cabuda sobretot per dòmino, no? Perquè abans hi havia aquí una colla de jubilats que es fotien aquí hores jugant a escac i d'alguna manera era els que sostenien el local, aquesta gent jubilada, no? Per aquesta gent, alguns han marxat, altres han mort i ja ha quedat una mica orfe el club, no? Perquè per ser soci s'ha de pagar aquí, si no, no pots venir, o sí? Home, per fer una prova sí. Hi ha gent que diu, home, que es pot fer soci sense provar, què es fa, si es troba a gust, etc. La quota que tenim és de 16 euros, la bàsica, i amb aquesta quota tu tens dret... Al mes? Al mes. Tens dret de vot i ets propietari del lloc, del local. Home, tenim quotes més baratetes segons les circumstàncies, no? O si són joves de menys de 18 anys, paguen menys, paguen la meitat o menys. Feu classes d'escacs? Sí. Fa poc hem engegat aquest tema de les classes i de moment tenim 3 nanos i petit, de 8, de 9, i ara aquesta senyora francesa que vol portar el seu nen de 6 anys. Veurem si arribem a un acord, no? Estan petits. I està el tema dels horaris, no? Que s'han de compaginar l'horari escolar amb les classes, no? Si hem de posar-nos d'acord a veure si... Perquè quin horari teniu aquí? L'horari normal és de 2:45 fins a les 2:45. I dintre d'aquest horari encaixen les classes d'escac, que ajuden al manteniment del grup. Aquí els dono jo i jo no és diners per mi, no, són pel club. Veig que ara, de totes maneres, teniu llogat també al club a alguna associació, no?, per aquesta qüestió del manteniment. Sí, des de fa un mes aproximadament l'hem llogat a l'ANC, l'Associació Nacional Catalana, de caire independentista, i estan aquí i es troben bé. S'han afincat aquí i la cosa va millorant i d'alguna manera també anima el club i el potencia d'alguna manera. Entra gent i surt, això s'anima el club. No, per aquí. Molt bé, doncs anirem fent publicitat a veure què tal. Com el veus al futur? S'han de fer reformes? Home, el futur jo crec que està bé, que podem sortir de la crisi que trobem tot plegat en totes les coses. I els clubs d'escac també, molts s'han fusionat perquè tenien problemes, igual que nosaltres, problemes econòmics. Però jo crec que podrem sortir-nos.
És a dir, que no són una espècie en perill d'extinció els clubs d'escacs. Espero que no, home, és una cosa de barri, és una cosa de cultura, d'entreteniment i d'art. L'escac és un art, bàsicament, no? I això és una cosa bona pel barri que s'ha de mantenir, s'ha de potenciar, no? I ara tenim un pare molt trempat que s'ha compromès a fer un grup de nanos de cara a setembre per fer classe, per potenciar el club, etc. Bueno, estic il·lusionat. Molt bé, doncs continuarem parlant, Lluís. D'acord.